El nou portal i l'aplicació Govern Obert unifiquen de forma clara, visible i ordenada tots els processos de participació que té oberts l'Ajuntament. La participació ciutadana és la columna vertebral del projecte Govern Obert. Si volem recuperar la confiança dels ciutadans i ciutadanes, hem de canviar les maneres, les formes de governar, com deia, governar amb les persones. L'Ajuntament de Barcelona vol esdevenir una administració transparent, participativa i col·laborativa. Vol ser un govern obert al servei de la ciutadania. Volem posar a l'abast dels barcelonins i barcelonines tota la informació bàsica de l'Ajuntament, informació sobre l'actuació municipal, sobre els contractes que hem adjudicat, les obres, les finances de l'Ajuntament. Donem la possibilitat de consultar quants diners hem destinat a subvencions i es podrà saber si l'Ajuntament compleix amb les seves obligacions pressupostàries. Per primer cop, l'Ajuntament donarà compliment a tots els indicadors de transparència internacional.